Aquesta escola m'agrada molt, m'hi sento molt a gust perquè he estat des de petita fins ara, fins l'any que ve que hauré de marxar perquè ja faig sisè. El que m'agrada més de l'escola són els projectes que anem a fer un passeig i veiem tots els llocs per preguntes que ens fem. Aquí a l'escola fem festes molt guais, com per exemple el Nadal al carrer, que és per celebrar el Nadal d'una manera molt divertida amb els companys. I... per què? Perquè veig el sorbet a l'altre. Quan em llevo a casa meva i ja tinc ganes de venir a l'escola, esmorzo i vinc cap aquí i... perquè vull estar amb els meus amics. I les classes són molt divertides ara perquè hi ha molta més tecnologia i és més fàcil, però fem la mateixa feina. I el que m'agrada més d'aquesta escola és quan fem excursions amb totes les classes, com les colònies. I aquest any anem al Palau de la Música, que també crec que serà molt.